exemple, Guillem, pots obrir i posar aquí davant l'emoció de la por, sisplau, el pot de l'emoció de la por. La por. Obert. Carlos, pots obrir l'emoció de l'alegria, sisplau? Aquí diu por. Perquè por s'escriu amb una R, el que passa és que no sona aquesta. És una mica enganyosa. Vale, i per exemple, pot venir la Júlia i obrir l'emoció de la tristesa? Pot venir aquí davant l'Ares i obrir l'emoció de la calma? I que vingui el Jordi a obrir l'emoció de la ràbia. D'acord, començarem per la primera fila com sempre, vale? Heu de pensar com us sentiu avui. Mireu així. Em sento alegre perquè crec que tots vosaltres sou una classe molt, molt, molt especial i bonica. Em poso el pot de l'alegria, vale? D'acord? Vinga, doncs comences. Vinga, digues. Estic molt... Estic alegria. Sento alegria? Perquè avui m'ho he passat molt bé a casa. Molt bé, perfecte. Vinga, Alba. Estic alegre perquè avui quan es va entrar al col·le m'he trobat a la Vega. A la Vega? És la Vega. Ah, una amiga teva? A la Vega, amiga de la germana, oi? Molt bé. La mama li ha fet pessigolles als peus. Per tant, jo crec que tu pots sentir dues emocions aquí, oi? Alegria i cap a la mama quina emoció sents? Doncs ja la pots posar. I amor. Vale. Sento alegria perquè hem casat pels pares. Molt bé. Edo! Vinga, Fabrizio. Iba, tu ja et pots preparar allà darrere, i el Carlos també es pot preparar allà. Jo... Uala! Se sent alegre perquè tothom està escoltant la senyoreta. Gràcies. Perquè tinc una professora molt bona. Oh, nena! Però quines coses més boniques! Cuidant-me, em sento alegre perquè demà vaig a futbol. Toma! Molt bé! Em sento alegre perquè ahir vaig estar amb la Iris i els seus germans per seguir. Molt bé, t'ho vas passar molt bé, no? I també em sento calmada. Cap a ells, calmada. Se sent calmada? Perquè avui hem estat tranquils esmorzant. Oh, que bé, a casa heu estat molt tranquils. Doncs ho pots dir, no passa res. Podeu sentir la mateixa emoció les dues, eh? Vale? Em sento rabiosa, per exemple. Mira'ls a ells. Jo també tinc un poc de... Perquè el seu germà ha despertat. Molt bé, doncs no el col·locaràs. Ai, no m'ha mandat el seu germà. Vinga, ara l'Ares. Ares, cap a ell. Em sento... Avui he tingut por la nit perquè sentia tan mal. Has tingut mals sons? De què? Perquè quan m'he demanat a la meva mare volia. Què us passa això a vosaltres? Sí, sí. Perquè la seva mare treballa per la nit. I la meva mare. També, no? I ens quedem soles una mica. Doncs,